Mercès, Mercès. I com deia, l'art de gaudir de la vida depèn de les cartes que et toquin. Si et toca una carta amb molt diner, pots canviar el que no t'agrada i el que no et funcioni. Clar que si, per exemple, vols canviar el teu marit, igual no trobes un bon recanvi. Per gaudir de la vida cal aprendre a posar pegats als forats diaris i a saber que mai et trobaràs la situació ideal, on tot marxi perfecte. A no ser que facis ioga transcendental. Per a gaudir, un ha de ser coherent, saber estar seriós quan toca i riure quan toca. El que pot passar és que no et toqui mai riure. El que dic, cal saber jugar a les cartes. Aquest és el meu consell principal. Fàcil, no?